El Montsià té una extensió de 708 quilòmetres quadrats i una població de 54.765 habitants. Terra verge conquerida per l'esforç humà al delta, les terres de secà, ja conreades pels ibers, i els esquerps cims dels ports. El delta ofereix els seus recursos. Continuant la intensa activitat generada des del segle XIII, les salines a la punta de la Banya aporten la seva riquesa. Es beneficien de l'escassa pluviositat i del règim dels vents, que afavoreixen l'evaporació de l'aigua i atorguen gran puresa a la sal. Actualment, també enriqueixen la zona les factories piscícoles i la pesca. La pesca, a la riba marítima i a l'interior, va atraure els primers pobladors del delta. Precisament Jaume I, al segle XIII, concedia drets de pesca als mariners que l'havien ajudat a la conquesta de Mallorca i València. Sant Carles de la Ràpita. Seu en època musulmana d'una comunitat religiosa i militar anomenada Ràpita, s'esllenguí com a port de pescadors, fins que el 1780 fou objecte del somni fisiocràtic de Carles III. El monarca il·lustrat la situà sota l'advocació de Sant Carles i anhelà convertir-la en una gran ciutat portuària, una de les capitals de la Mediterrània i un dels ports de comerç amb Amèrica. La mort del rei, la separació del seu ministre, Floridablanca, i les dificultats econòmiques deixaren de tot plegat edificacions inacabades i la mort del somni. Alcanar, població de menestrals i de pagesos, es centra entorn de la notable església parroquial de Sant Miquel. Com a ferides de la història, conserva torres de defensa contra la pirateria musulmana. En els Puig, els antics poblats ibèrics, com la Moleta del Remei, sobre el santuari de la Mare de Déu del Remei, construcció dels segles XVI i XVII. Ulldecona centra una plana de gran riquesa agrícola on ja anuncia els característics cítrics que prenen volada en la terra valenciana. La població va ser oferta per Alfons el Cast al 1180 a l'Orde de Sant Joan dels Hospitalers i es convertia en capital de la comanda, que ocupava gairebé tota l'actual comarca del Montsià. Separant la plana d'Ulldecona del mar, s'eleva fins a 672 metres la Serra de Montsià, que a l'edat mitjana acollia eremites i vigies esguardadors dels perills del mar, i que s'ha dit el seu nom a la comarca. Amposta. Muntanya, terrasses quaternàries i el delta singularitzen el terme d'Amposta. La seva excepcional posició al costat de camins de terra i d'aigua la converteix en població pròspera i cobejada. Per això, des del 1148, donà nom als dominis de l'Orde dels Hospitalers a la Corona d'Aragó i des del 1280 passà a domini reial. Enfrontada des del segle XIII amb Tortosa, assolí una preeminència que l'ha convertida en capital de la comarca. La canalització de l'Ebre permeté el conreu de l'arròs des de mitjan segle XIX.
La Galera. Reprenent la muntanya, la imponent església fortificada de la Galera ens recorda les medievals disputes entre hospitalers i tortosins, tot endinsant-nos en un paisatge progressivament abrupte. La Sénia. La Sénia, que dona nom al riu que limita amb València, ens eleva als ports on es troben Catalunya, València i Aragó. Els impressionants ports són ara domini de la natura i la cabra salvatge, lluny del brugit de gent i ramats dels segles XIII al XV.